Bueno, pues a ver, porque estamos en septiembre, es el primer pleno del curso escolar ya, y recordarle algunas preguntas que ya las hemos hecho por escrito y que, bueno, que no han tenido nunca respuesta. A ver, le preguntábamos por algunas partidas presupuestarias que no figuran en el presupuesto inicial del 2013 que nosotros manejamos, que es el que se aprobó en este pleno, y que entendemos que puede haber sido por una modificación, porque se han tenido que enviar para tal, porque es la siguiente que en vez de 01 es 02, cualquier cosa de estas que se puede hacer y que se han tenido que hacer, pero claro, es que si la labor que nosotros estamos fiscalizadora como oposición del equipo de gobierno contamos con datos diferentes y con números diferentes a los que tiene el equipo de gobierno, difícilmente la podemos hacer. Entonces lo que agradecería es que recogiera esos escritos que tiene con registro de entrada y que por favor los contestara, que no es más difícil que decirnos, pues esta partida es esto y se hizo por tal. En fin. También le pedimos el acceso a algunas facturas y contratos de proveedores que como respuesta han tenido también del infinito silencio. Varias, además. De varias facturas que nos chocaban, nos llamaban la atención por diferentes causas. Le pedimos tener conocimiento de las provisiones de fondos, que son, al fin y al cabo, anticipo de dinero en metálico a concejales o a funcionarios para que adelanten un pago, lo hagan en metálico y que salen de este ayuntamiento, conocer el motivo para que se habían realizado estas provisiones de fondo y cómo habían sido justificadas. Aquí, esto lo estamos pidiendo desde el 2011. Se han sacado cantidades de dinero importantes. Importantes al menos para nuestro entender, no quiero decir que sean millones ni mucho menos, se habrán justificado perfectamente, pero desde el 2011 estamos esperando conocer a qué ha ido destinado esos gastos. También tenemos un derecho legal como concejales que es acceder al registro de entrada, a ver la documentación que entra en el registro de entrada de este ayuntamiento. Se nos ha contestado que sí, pero no hemos tenido acceso todavía. No hemos podido acceder porque un técnico, un funcionario u otro nos dice que no puede, porque no se puede, tal. Pues, por favor, que lo agilicen. Son pues, pequeñas cositas que además usted, como alcaldesa, nos dijo que las cosas iban a cambiar desde el mayo pasado, que ahora íbamos a recibir toda la información y que no iba a haber problema. Nosotros no lo creímos, pero en este momento pues, han pasado ya unos cuantos meses y no vemos ninguna situación de que esto vaya a mejorar ni de que consigamos ninguna de las informaciones que pedimos. Cuando antes discutíamos con el tema del ingreso de las sillas, que si un euro, que si tal, que si no sé qué, que si pedíamos que dónde estaba ingresado y tal, pero si es que aunque pidamos por registro de entrada la partida donde se han ingresado los euros y las sillas no nos lo van a dar. Si hemos pedido esta mañana esta ejecución del presupuesto y tampoco lo hemos conseguido. Pero es más, es que no podemos ver ni el acta anterior a este pleno, porque desde el 31 de mayo llevamos sin aprobar un acta. Esa es otra, o sea, no tenemos actas de comisiones, no tenemos actas de los plenos, no nos llega la información de lo que pedimos, con lo cual la labor pueden estar convencidos de que está siendo ardua y pesada. Seguramente la que nos toca como oposición, pero no vamos a dejar en el empeño de intentar conseguir por lo menos lo que legalmente nos corresponde. Gracias. Bueno, yo voy de cosas. La primera es, esta semana, veramente ahí puse ahí todo el sitio diario de lo que ha pasado como consecuencia del pleno este matinal que van a hacer la semana pasada. On se va suspendre el conveni que hi havia entre, concretament de l'August, la banda ja de... I això és una cosa que a l'Ajuntament li va costar molts diners. Concretament, li va costar deixar d'ingressar 2 milions d'euros i a més d'això té que pagar 400.000 de moment, que no ens diguen 700.000. ¿Y cómo se desarrollan las cosas? El señor empresario que ve al ayuntamiento y en el 2005 o en el 2006 fa un negoci. Y el inicial básico se trata de que tenía una parcela que estaba ficada en el plan general com a dotacional, que ahí estava pensat com a garantia del col·legi que hi havia,
fa després a veure si canvia. I entonces diu, no, però si no van al col·legi, van a l'ESI. I se firma un conveni. Y este señor estaba dispuesto a pagar ese convenio a través de una digitalidad, tenía que hacer allí la zona verde, total. Este señor estaba dispuesto a pagar 2 millones de vistas. Al pasar, este señor va a enviar escrits a l'Ajuntament reclamant que se li pagaren interessos, que se li pagaren la valor de la pòlissa, que se li pagara tot. A unas semanas se nos convoca a comisión y a pleno, porque se envía la convocatoria de la comisión, pero al mateix temps la convocatoria del pleno. I perquè no se manca. Això hi ha que fer-ho bé perquè les coses vagin correctes. Arribem a la comissió i se fa la comissió, una de allí se parla de tot el que se tenia que parlar i ve un abogat i ens diu que se ha emitit un informe del Consejo Consultivo y en ese informe lo que digo es que este señor tenía que tornar rápidamente, que tornar los diners. Y yo me pregunto, lo que digo el Consejo Consultivo es palabra de Dios, te la damos, Señor. Y tenía que pegar cabocá y decir que sí a lo que está diciendo cuando el Ayuntament va a deixar de percibir 2 millones de euros y me tengo que tornar del trago a 300.000. Algunos dijeron que si no acataban lo que estaba diciendo el Consejo Consultivo, van a entrar en prevaricación. Prevaricación, tú entres en prevaricación cuando votes algo en contra y beneficies a un tercer. En este caso, se va a fer tot tan sumamente presa que anaren comissió y la semana siguiente el pleno. Pero es que a la semana siguiente viene el equipo redactor de este plan. Entonces se trobem que ya no es que sols anul·lem el conveni. Anul·lem el conveni, seria així, se vota, vale, punt de pelota. Pero es que resulta que el equipo redactor y se enterem de que eso se va a modificar y se va a convertir en una unidad de actuación. Hostia. Entonces, ¿qué hacemos? Le deixem els terrenos, el deixem edificar y no sabem si la zona verde la tenim que expropiar. Qui la va a fer? Tot això se queda en el río. Si s'agarren, se ve, se fan les coses, se pega l'arrencar y bueno, ¿y ahora qué? Ha vingut este senyor, així s'ha aprovat la formació del conveni, ara per l'aire, però és que l'altre senyor, l'altre conveni d'allà, ja està així també. Però el que s'ha fet així, vamos, és increïble. Que no se m'escape, que la tinc que ficar ben posat i me tinc que cobrir hasta així de glòria. I ara què se trobem? 400.000 euros que no tenim, que no sabem on van eixir. 2 milions que no van entrar més sobre l'altre conveni. I per les presses, per les corregudes, perquè quan vingui l'equip redactor ja t'entenem unes altres coses. O sigui, ara què anem a fer? Anem a ficar allò com una unitat d'actuació, l'altra també, o sigui, una unitat d'actuació per allà, una unitat d'actuació per allí. O sigui, què estan fent? Jo suposo que els senyors de l'obra musical no van fer molta gràcia quan tinguin que soltar la pasta per fer la reparcel·lació, etcètera, etcètera. O sigui, així tot va molt a pressa. O sigui, quan tu te dones compte de que ve l'equip redactor, entonces se quedan tots en blanc. ¿Y ahora qué? Este señor venía a fer un negoci, de fet el negoci del cicle. Fa una inversió, fica 350.000 euros i ara ve i diu, no, tornen vostres diners, paguen els interessos i me lleva l'aval. I ara se troba
que damunt anem a fer una unitat d'actuació que li anem a dir això a canvi de què? Quina pressa, me pregunto jo, quina pressa n'hi havia en que se fera la comissió y el pleno y después parlem en el equipo redactor. I s'enterem de lo que s'enterem, i està tot sent. Què és el que han fet? Què han fet? Com anem a quedar? Quina és la situació de l'Ajuntament en aquest moment? Per banda de l'alcaldia se diu que s'ha peleat tot el que se tenia que pelear. I s'ha peleat. Me pregunto jo, què s'ha peleat? S'ha ficat algun escrit al Consejo Consultivo, que és Consejo Consultivo, punto y pelota. ¿Se ha fet algo? No. Inmediatament s'ha dit, así ha que donarse aire, que no tenéis que hacerlo en serio. Y ahí estamos. ¿Y ahora qué hacemos? Ahora me pregunto yo, ¿y ahora qué hacemos? Porque es que es pero es que después viene la otra. Y aparece una otra escrita en la prensa que digo, no hay peligro de que vengan los señores que tienen las zonas verdes, que porten 20 años esperando poblarles, que se vayan a presentar de más. Wow. Es lo que están diciendo antes. Si no sabes lo que te va a costar, si no sabes qué es lo que tienes que hacer, y vas ahí y te agarran a entrar y pegues ahí la embestida, pues así era muy guapo. Pero es que lo que està fet ja no té volta a veure. Ja està fet i s'han acabat. Així ja no van aparèixer els 2 milions per impostos. I tenim que tornar a 400.000 euros. Si no mos fican el juzgat i mos enarrera 700.000, que probablement serà el que fa. I ara què? Ara què fem? Total, perquè el Consejo Consultivo ha dit que això s'ensina, però el Consejo Consultivo què passa? Que lo que diga él, que tú vas al Consejo Consultivo y te diga tú como aconsejado lo que tienes que hacer. Y si no, entonces en prevaricación. ¿Prevaricación de qué? ¿De qué? Entonces en prevaricación. De eso nada. Así lo único que se hace es agarrar. Me lleva el problema faltantes de la MUN y el que venga a raer el carrer. Que es una frase ya por duda. Eso es lo que pasa así. Y vamos marchando. O sea que, como yo no estaré, pues que vengan los demás y que se apañen. Y lo que voy a llevar el problema faltantes de la MUN. ¿Eso qué es? ¿Eso qué es? Ahora después, este señor, d'allà de Fabra, també ve les mateixes intencions. Hi ha hagut diverses reunions, però va que deu preguntar, claro, com feu el pleno després del matí, que hi havia pressa, per si acaso arribaven tard, com ves, arribismos hasta así, a les 8 del matí se nos queda. ¿Vale? Ara, el senyor ja està ahí. Demanamos també que li tornem els diners, que li den l'aval, vale. Sí, eso son. Sin ninguna reflexión, total, ¿por qué? Pues porque tenía que pagar, el día 23 tenía que pagar 23.000 euros, que es el aval del año. ¿Qué prestaría? Que no se puede pensar lo que se tiene que hacer. Ahora, ¿qué vamos a hacer? Lamentos. 2 millones que ya no se van a recuperar en la vida. 400.000 euros que tenía que pagar, es todo lo que digo. ¿Vale? Esa va a ser, digamos, la línea de actuación que se va a aportar desde esta alcaldía. ¿Vale? Ahora, de la siguiente, tenemos un altre problema, la piscina. Teóricamente se tanca la semana que viene. Bueno, ¿eso qué es? Eso es, no sé com dir-ho, por donde piso que no crezca la hierba. ¿Dónde? Acompañar del escudero que va a ser gobernador de una ínsula. ¿Dónde? Y después es morir de él. Yo no sé qué pasa, sí, yo no sé si es una normalidad. Y de otra cosa, arriba y digo, bueno, el que venga a darle carrera. ¿Y esa es la línea de actuación? Pues aporten buena, Yo recomendaría una cosa, el que diu que el que venga a darle carrera, lo que tiene que hacer es anarse a la casa. Intentar no ficar la pata cuando se están fijando, pues
de Sant Govern de Colònia perquè havien fet un flaco favor al poble i a les arques municipals ni parlem, perquè ja veurem com va quedar. Entonces el ruego es sí. Y la pregunta es, la señora vicesecretaria, que jo sàpia, i la continua de baix, i so pena que estigui subjúdice el tema, perquè clar, com és una massa penal, que l'obligues l'altra vegada que se'n repetirà, perquè te l'han ficat a tu, que no me l'han ficat a mi. O sigui, si el escrit va per lo que va per tu, no va per mi. I a mi m'agradaria saber en quina circumstància estem en la investigació que la té que fer el col·legi o no sé qui. M'agradaria que m'ho contares, ja que ni en les comissions ni en els treballs, si no està subjúdic. Ja està. Bueno, què conte més bonic? Anem a veure. És la tercera, si no la quarta vegada que vostè veurà que jo dic el que tinc a darrere que fer. Probablement, senyora Adell, senyor Adell, jo no li parlo de tu, no vull tutejar-lo. Si vostè tinguera la dignitat i la serietat de quedar-se fins al final de les reunions i de les comissions, a lo millor no parlaria en tanta llibertat. Per lo menos que s'esperara igual que s'esperen tots els demés, perquè sí que ens interessa el tema. No se n'anem a mitjà de reunió, ni antes de que s'acaben els plenos. A lo millor és que a les 8 del matí, cada uno, i aquí a mi li agradaria més estar en el llit. A mi no m'importa estar així. D'altra banda, vostè ha dit, és que al final ha dit el mateix que digui l'altra vegada, que és la seva versió que fins i tot els mateixos redactors del Pla General intentaren per activa i per passiva fer-li veure que estaven equivocats, però no n'hi ha més segur que el que no vol veure. I a partir d'ahí vostè diu que algú diu que el que diga el Consell Jurídic Consultiu és, no sé com ha dit, una referència a Catalunya. Pues bé, i algú resulta que és l'advocat especialitzat en urbanisme en qui vostè deposita la seva més absoluta confiança. Però ara és algú. Ara ja no és bo. Ara s'equivoca. Pues quan un advocat que cobra per anar al juzgat a defensar temes, és el primer que te diu, que mos diu a tots, no t'he trellat, més antoixa a mi que els responsables no continuen jugant els diners de tota la gent, perquè no són els nostres, és el de tot el poble. I jo crec que el més responsable és el que han fet tota la resta de corporació, que per això sí que han votat tots a una. O estem tots locos o vostè és un visionari. No sé. Per lo menos que concediera el benefici de la duda, que diguera jo penso això. No, vostè afirma rotunditat, vamos, la hecatombe del poble. La hecatombe del poble. Dos convenis firmats fa 8 anys. I ara serem els que estem així, els culpables de la hecatombe del poble per haver acatat un dictamen que per molt que se diga Consell Jurídic Consultiu, i sé que vostè diu algú ja li va fer veure en aquesta reunió, potser ja se n'havia anat, no me'n recorde, però ja va fer veure que era l'únic informe preceptiu, segons la normativa. Preceptiu vol dir d'obligació que estiga en aquest expedient. Podríem haver buscat infinitat d'informes jurídics que digueren el contrari per avalar la nostra postura, que era pelear per quedar-se xaval per els interessos del poble. I això era la postura des d'un principi, perquè des que s'entra en aquest equip de govern a governar, aquesta gent està presentant escrits demanant la nul·litat. No fa un any. Des que s'entraren, jo no sé si antes en l'anterior equip a última hora vingué o va ser Xupere. No, però sí que dic que jo no ho sé, però que va ser entrar i vindre a demanar últim hora. I que des d'un principi s'està peleant, per això busca aquest advocat especialitzat en urbanisme
perquè encara que no ens agrada el dictamen del Consell Jurídic Consultiu, tots entenien que este home no havia actuat de bona fe, perquè havia firmat un conveni en l'Ajuntament dient que era propietari quan no ho era. Ni més ni menys. No vaig a continuar ni a fer més llarg, ni a ficar-me en aspectes tècnics d'unitat d'execució, ni en més coses, perquè al final ja se va debatir en l'altre pleno. Les premures, este és un punt que se va dur ja en juliol i que vostè va ser el primer que ens digué que eren uns inútils perquè no sabien el que estaven fent. I que varen pensar que per a la tranquil·litat de tots els regidors el convenient era que vinguera l'assessor assessorat. Perquè pareix que el que ens havia dit a nosaltres no era fiat. Tenia que dir-ho en persona i tot el món, perquè se'n plegueren. O sigui que premura, des de juliol, premura. Al final pues ja aclarim que si tardem molt per unes coses i que per altres les fem massa pressa. I a partir d'ahí, l'altre punt que me preguntava, la vicesecretària, a què té ganes? A què té ganes vostè? Però no vaig entrar. Ja li vaig dir que això s'ha emplaçat a la mediació del Col·legi Oficial de Secretaris i Interventors i són ells que tenen que fer moviments. I jo no vaig a ser, com a part interessada, la que estiga tota la tocant la porta a veure com està per a pressionar. Perquè el que no vull és que quede ni un rescoll de dubte ni que ningú diga que ha sigut un dictamen o una resolució arbitrària. La senyora alcaldessa no se va quedar pel mig. Que facin el que tinguin que fer i el que se decidisca s'acatarà. ¿Alguna intervenció més? Sí, Montse. Vale, ahora, yo dos breves y dos preguntes. El breve sería el primer, que el nomenament de la senyora Rivera és doctora en filosofia, que el canvieu, que doctora, que té. A veure, que no és la senyora Paulina Rivera, que és la doctora Paulina Rivera. Canvie, per favor. Corregim l'acte i en l'acord ficarà doctora Paulina Rivera. Exacte. Que ficava només el nom. Ja, no, però és que té 4 títols universitaris i 6 universitaris. No, si me'n recordo que... Vale, ja hem passat el currículum, no sé. Vale. Després, l'altre plet és que quan ens demaneu que fem l'article per al BIM, ens doneu una setmana de temps. I estos dos regidors, almenys d'Esquerra Unida, treballen, són mestres, ara estem a principi de curs i anem de cap. I en una setmana, evidentment, no ens donat temps a fer res mínimament decent. Per tant, us peguem que ja sabeu quan s'ha de fer el BIM, que en un moment d'ancel·lació ho digueu per a que ens ho preparar. Ja les preguntes. Si no recorde mal, en el ple d'abril o de març, Esquerra Unida va presentar una moció sobre la retallada de mestres a Benetússer, que va ser aprovada de més per tots els grups polítics. M'agradaria saber si se sap com ha quedat el tema de les retallades de mestres en les escoles. I després una altra qüestió, estan havent retallades també en les beques per a llibres per a xiquets i des d'alguns ajuntaments s'ha instat a les AMPEs a fer llibres de bancs de llibres, que és una idea molt interessant i no sé, per exemple l'Ajuntament de Catarroja el que fa és donar una subvenció a les AMPEs per a llibres a canvi de que l'escola faci banc de llibres. Des d'ací s'està previst per alguna cosa o... Que la misma entre los regidores que para el año que viene hacen algún banco de libro o ayudar a los colegios para
Sí, a ver, nosotros preguntar por unos registros de entrada que presentamos, lo pregunté en comisión, pero aprovecho para... Lo pregunté en comisión, pero aprovecho para, ya que está aquí Lorena, para comentárselo a ella y así salimos de dudas. Presentamos por registro de entrada al terminar la escuela de estiu que se nos facilitara una memoria con el número de niños inscritos, valoración de los técnicos del ayuntamiento, valoración de la empresa contratada, si habían sido contratados personal de Benetuser, que somos conscientes de que es así, y que si nos iban a facilitar, si está hecha esa memoria, si nos la pueden facilitar. Lo pregunté a la comisión, pero como no... Yo no estaba en esa comisión, sí que es verdad que un programa que mandó y ya se ha dado registro central. Supongo que mañana ya lo tendréis. Perfecto. Vale. Luego, también hemos solicitado por registro de entrada el poder asistir al Consejo Escolar Municipal en calidad de oyente, si fuera posible. Por registro de entrada, personalmente No, problema. que por registro de entrada, personalmente no me he llegado, pero los compañeros Vale. Y luego, en cuanto a un registro de entrada que presentamos en cuanto al programa nutricional para menores, pedimos la adhesión a este programa, nos contestaron que ya se había pedido, que efectivamente ya lo habían pedido al ayuntamiento, y posteriormente solicitamos que al término de dicho programa se nos facilitara una memoria por parte del ayuntamiento. En comisión se nos informó de las empresas que habían participado, se nos dieron varios datos, pero todavía nos faltan algunos datos y si hay memoria se puede disponer de ella. exactamente los datos que teníais Vale. Y luego un apunte, si puedo, lo del banco de libros que comentaba Monse, que me parece perfecto, y recordar que yo cuando era pequeña, el año 89 o así, o un poquito antes, ya se hacía el AMPA de los coles, ya hacían algunos bancos de libros, entonces, pues, apoyar. Luego desapareció. ¿Vale? Que al Consell Escolar se pot assistir com a oients, no hi ha cap problema, és un acte públic, és com si fos un plenari. Com a oient? Sí, el que no pots és interviure, però com a oient no tens cap problema. Sí, lo único que no tenemos constancia de cuándo son. Y anteriormente no hemos podido asistir a ninguno. Claro, pero digo que anteriormente se nos negó el poder asistir, estaba el compañero Óscar, y por eso lo hemos vuelto a solicitar. Para que nos dé el visto bueno, por llamarlo de alguna forma. Que nos arribe la convocatoria, perquè realment, com a gent podem assistir, no podem participar, com a gent sí. Es un prec y una pregunta. El prec se recordará usted y toda la corporación que se van a recollir firmes para la reapertura de la residencia, se va a presentar una moció, como he comentado anteriormente, una moció que presentarem a 3 grups. Esta moció imagine que se enviaría a la Consellería y hoy per hoy ha pasado un año desde entonces y han pasado muchos plazos posibles y la residencia continúa tancada. Yo creo que demanaríem el prec sería que es fuera una comisión especial que se convocara el més breu possible, que se replegara tota la documentació i que ens contaren els gestos que s'han fet i quina és la situació avui per avui de la residència dels jubilats de Benetuser. Això era el prec i la pregunta és que avui este matí en la piscina, perquè m'ho havia preguntat i no contestar-li, li faig jo la pregunta. En la piscina la gent pagava normalment que és la mensualitat en diners i avui han girat a molta gent de la piscina i han girat el recibo bancàriament. Llavors han vingut estranyats i a preguntar que per què s'havia girat bancàriament el recibo de la piscina i si hi havia alguna data de que s'anava a tancar o no s'anava a tancar, i la pregunta és si per part del regidor d'Esports o per part de l'alcaldia n'hi ha alguna data, si se sap que se va tancar o no se va tancar o no hi ha ninguna data i se sap res més, o si s'ha fet alguna gestió últimament que pugui saber alguna cosa. Hombre, como ya os vas a contar en la última comisión, que también es que el tema, la última reunión que se ha mantenido en los propietarios de
mesa, pues ja us vaig contar quina era la proposta i la proposta en concret era que l'Ajuntament assumira el $1,500,000 de deute bancari que tenen actualment l'empresa fins al 2025 i a banda que comprara totes les participacions de Benetús el Centro Deportivo SL i ens feien el favor de deixar-nos pagar els 2,2 milions d'euros que costava això a banda del deute bancari en 5 anys, 5 anys durant els quals ells continuarien gestionant la piscina i a banda es tenien que pagar encara els 50.000 euros a l'any. Jo, aquesta proposta, més que seriós, la trobo un insult a tota la gent del poble i com no pot ser d'una altra manera, he sentit com un mèdic la he de... Vamos, és que ni de fet en sèrio. I a partir d'ahí, això és un tipus de pacte que han tingut en la piscina. Si tant que no lo tanquen, és que van ser ells que van anunciar que van a tancar. Però tancar, anem a veure, tancar és un incompliment de contracte, no voleu? S'ho tenen que plantejar. Perquè per molt que la construcció la gent paga ells, el terreno és del poble. I és un servici que estan donant. Si ells han anunciat que van a tancar, perquè tenen que fer un concurs d'acreedors. En moment l'únic que han presentat és un preconcurs d'acreedors. Per què s'emmarquen el plaç de la segona setmana d'octubre? Perquè és el plaç legal, des que ells presenten el preconcurs, quan finalitzen els 3 mesos, per a Jesús Galidona a presentar el concurs pròpiament dit o retirar la seva proposta. Jo vull una conversa més. Home, jo crec que propostes, des de luego. L'Ajuntament intenta llegir entre línies i intentar que ens diguin, averiguar quines són les verdaderes intencions perquè aquesta oferta no pot ser sincera i al final de les comunicacions que hi del comunicat que s'envia a la premsa diu coses diferents a lo que ens diuen a la cara. No pots enviar un comunicat a la premsa dient que l'Ajuntament se fica en les subvencions i que tornem a parlar de l'estudi de viabilitat que feren ells i que per a la seva tranquil·litat econòmica tenien que tindre 2.500 abonats. 2.500 abonats en Benetús. Però si no falta la mateixa 2.000. I té 4 vegades les instal·lacions que has dit. Tot el complex de l'Espat. És que això sí que és una manifesta de, vamos, jo me monto en un negoci que el paguen el crèdit del poble. Y esa es la última novedad que tenía. Sí, bueno, yo es que iba a hacer la misma pregunta sobre el tema del gimnasio. Entonces ya más o menos nos has explicado esto. Sí que recalcar que el 17 de septiembre nos dijiste que haríamos una reunión a todos los grupos políticos para explicar todo esto y nos ha producido. A ver si tenemos esta reunión y podemos mirar este caso con un poquito más de delicadeza porque está como está. Yo sobre el tema de que dice José Enrique, que han girado, a mí no me han dicho nada, yo soy usuario y a mí no me han dicho nada, pero sí que puedo decir que durante 2 meses están cobrando en taquilla. Y por eso era extraño que ha venido vecinos que les cobraban en taquilla, en efectivo, y han girado por vía bancaria. Entonces vienen a preguntar, ¿y ya se han arreglado? Que ya está claro. La preocupación, sí que es verdad que la preocupación de la ciudadanía y las quejas que nos han venido es bastante alarmante, y más con las noticias que han salido en prensa. Entonces sí que creo que, Laura, tendrías que fijar una fecha para hablar todos los grupos políticos sobre este tema, porque es un tema delicado y preocupa a la ciudadanía de Benetús. Eso por ahí. Y una pregunta que tenía que hacer es sobre la situación de las goteras del pabellón deportivo. Nosotros, ya lo sé, Miguel Ángel, que son pesados, que es China. No, pero ya también. Vosaltres, des de novembre del 2012, pues estem demanant explicacions del tema de les goteres en comissions, en registres d'entrada i hasta inclús en pleno, perquè si no no contesta ningú. Entonces, lo que volem saber és si les goteres estan arreglades, si estan verificades per tècnics, perquè no passi res, perquè ara van a començar ja les escoles municipals deportives i si recordem el mateix panorama de l'any passat, el pavelló ple de poals, ple d'àuria. Entonces, volem saber com està el tema. Que eso es importante.
Gracias. Vale, gracias. Yo te contesto, Juan. En este caso, Paco Caldería, con el Bertots, Paco Baixauli, si no me equivoco. Ese que está frente todo el papeleo, ni un informe que está preparándolo para presentarlo, no está acabado, pero yo no lo voy a presentar. Ha habido una empresa, o por lo menos lo que queda de empresa, de que estaba en un ERE, la mitad de desaparegut, han vingut a fer unes reparacions de les zones, a veure com ho expliqui, on va el tornillatge. El que empalma una, ¿vale? Una en l'altra, de lámines. Entonces, ahí sí que s'ha fet una reparació. És de ver que se va fer la reparació, plogué en principi de mes o l'últim d'agost, i han entrat a l'agost. S'ha tornat a cridar, tenien que haver vingut fa 15 dies, encara no ha aparegut. Tenim el tema de lo mateix. N'hi ha uns diners ahir, un aval bancari, però no se pot tocar fins que acabi la fecha. La garantia. És dir, o bé repara o no podem fer res fins que arribi el fin de la plazo de l'aval. De fet, en els diners de l'aval se pot quasi que canviar tota la coberta, però no poden tocar-la. A ver, Juan, yo no puedo hacer otra cosa. No pueden fer altra cosa. És que se trobem en lo que se trobem. No, que les diré les vegades que faci falta. Perquè si a mi m'ha preso d'un ciutadà, tindré que dir-la. Crec que tinc l'obligació de dir-la. Clar, també hem vingut a dir-me-la. I a mi, doncs tinc que dir-la, i així és el foro per dir les coses, no? En l'educació s'ha de dir-la. Però jo, per favor, en la medida que pugui ser, això és important, és important perquè hi ha un xiquet, uns deportistes i vosaltres. Gràcies. Vale, jo també tinc 3 preguntes. La primera, jo també me torne a fer pesat, torne a demanar una altra cosa, y es, llegados a estas fechas, el Grupo Municipal Socialista vuelve a solicitar en el Salón Plenario poder ver las facturas correspondientes al 9 de octubre de los años 2011 y 2012. A día de hoy se nos ha dicho que no tendríamos ningún problema en acceder a esas facturas, pero nunca llega ese momento. Pedido en plenos, en comisiones, por registro de entrada, en innumerables ocasiones, 2 años con la misma cantinela y siempre un silencio administrativo por su parte. Solo palabras vacías. Sí, sin problemas. Pero vamos, visto lo visto, sí que debe de haber algún problema, ya que a día de hoy todavía no hemos podido acceder a esa información. Son 30.000 euros que se han gastado en esa festividad y que después de 2 años no sabemos en qué conceptos. Puestos a pedir, y viendo la facilidad y la rapidez con la que se nos conceden las facturas, pedimos que se nos dé acceso a las facturas correspondientes a la festividad del 2013. Lo pedimos con antelación para que no les pille por sorpresa y así poder hacer balance de todos los costes en los 3 últimos años. Y a ser posible, a ver si esa información nos llega antes de la festividad del 9 de octubre del 2014. La siguiente pregunta es si ha habido algún avance respecto a la accesibilidad del antiguo Cine Venecia, donde la gente tenía que bajar a la calzada para poder pasar por la puerta de lo que es el Salón Venecia. Y preguntar por la situación del abandono del molino de Meibel y sus alrededores respecto a la suciedad que hay allí, que aquello es, vamos, insufrible. Gracias. Con respecto al tema de las facturas, no te preocupes, mañana miraré yo a ver una intervención que pase con las facturas y se te pondrá a tu disposición, porque no hay ningún problema con ninguna factura. ¿Vale? Con respecto al Cine Venecia, si no me equivoco, esta mañana, sí, cuando ha recogido, ayer recogió ya el propietario la vocación para poder ejecutarla en el derribo, ya es cuestión de que se pongan de acuerdo con los arquitectos y tal, para que en breve será el derribo, porque además es una cosa que hay que hacer ya porque es un peligro para la gente. Ya no por bajar la carretera, sino que te puede caer algo que es peor todavía. Y la otra era lo de Amebe. Lo de
estás pidiendo, nosotros lo vemos también, se ha pasado ya al técnico para que hagan los respectivos requerimientos para pasar al propietario, para que limpie y haga las condiciones. Bueno, el tema de la residencia, evidentment, jo crec que és precís que hi ha que saber què tens a fer, a més que la conselleria ens conteste o ens diga què tens a fer d'aquestes instal·lacions que tal com se reformaren i estan ahí per a ells. El terreny, si la residència és de la Generalitat o la gestió, el terreny és nostre. Llavors, tindríem que tindre més. Després sí que volia plantejar dues qüestions. Una és el tema de l'estació, que van quedar de fer una sèrie d'escrits, no sé com està, de fer una sèrie d'escrits a DIF o a Renfe per a que acabara de tancar perquè n'hi ha uns zones, sobretot ja més prop del que és el terme d'Alpafar, que estan al descobert. Les tanques han caigut de fa de temps i està allò que poden passar gent jove o poden entrar a les vies i això hauria d'estar tancat. I el mateix que ho comentàrem, no sé si s'ha fet, s'han escrit les cartes pertinents a aquestes entitats i s'hi han contestat. I després també, respecte a l'estació, sabem que tenim un problema històric, que no és d'un any, ni de dos, ni de tres, ni de tal, que si plou en demassia i la zona d'ahir del carrer Constitució s'inunda. Ahí se queda també que no és una qüestió únicament de l'Ajuntament de Benetússer, però que hauria de ficar-se en Adif i el REF una altra vegada d'acord i solucionar aquest tema, perquè si la tardor és plujosa, tindrem altra vegada els veïns inundats. I una altra qüestió que volia plantejar era si s'ha comentat també en algunes ocasions en comissió o bé així en el ple de si el tema dels jubilats, o sigui, la Unió Democràtica de Jubilats i Pensionistes que tenen el seu lloc de reunió o tal en el Villar Palasí, s'havia demanat que si se canviava un poc i se tornaven al seu lloc, perquè si no d'alguna forma estem contribuint a desfer una associació que té la seva història, que té el seu passat i pensem que hauria de tindre el seu futur. I en el lloc on estan completament desubicats i estan completament fora de lo que és el món dels jubilats i pensionistes. I això seria un prec que se replantejara el que se feu al principi de legislatura i se poguera atendre en el lloc que nosaltres almenys pensem que hauria de ser el seu lloc natural. Això és només. En quant a lo de Adif, sí que de veres que ja fa temps que digués que havia caigut el mur i la reixa, sí que dones entre el mur, sí que vingueren, se'ls va requerir, actuaren immediatament, van anar a aclarir el mur, però la banda més alta, sí que consideren que no és important, però no l'han aclarit. Entonces, a mi me consta que s'ha tornat a reclamar aquesta reclamació. En quant al tema de les inundacions del barri de l'Estació, en concret el final o el principi del carrer Constitució, les últimes notícies és una comunicació de dimecres passat en la que per fi ens contestaven després d'una carta per mes des de l'última comunicació que teníem en ells, el mes de maig, que ens reclamaven una sèrie de documentació tècnica per a poder avaluar allò que havien quedat, contestaven els seus tècnics i els tècnics municipals allí a peu de carrer, mirant i examinant de veure estirada la problemàtica. Van quedar en que els seus tècnics ens anaven ajudant els nostres a proposar per almenys quin tipus de solucions se podien plantejar i a partir d'ahí, de saber el cost, intentaríem buscar financiació o a veure, segons el cost, ho podria assumir directament a l'Ajuntament, perquè el que tenim molt clar és que tenim d'esperar que ho aclarisca dit, els veïns se m'ho oferen. Això no vol dir que no se li vaig a reclamar pressupost i que la primera opció va ser que paguen ells, que són els que han creat el problema. Ho tenim més que clar tots. Però que si la solució té que passar perquè ells se mereixen,
com us dic, este mateix dimecres, 25 de setembre, contestaren i demanen disculpes per la demora en la contestació i ja intentant marcar una reunió per a la pròxima setmana, que esperem que siga més fructífera que l'última i que ja ens manden datos. És l'única novetat que puc contar. Des d'este gran ajuntament s'ha reunit tota la informació que ens demanaren, se'ls ha recordat que estem pendents que ens diguin alguna cosa i el dimecres passat, ahir, dimecres 25, ahir, us contestaré. No sé si m'havia dit alguna cosa. Ah, sí, la UDP. La UDP, sí, no... A veure, si no estic equivocat, crec que, si no és que ahir, avui, però esta mateixa setmana, així hi ha la contestació al registre perquè demanaven el retorn al centre de convivència i se'ls ha autoritzat i se'ls convocava per a la setmana que ve, exactament a partir de quin dia podien ja anar allí al despatx, a un despatx d'allí que se'ls ha habilitat. Imagina que esta setmana que ve ho recibiran i ja està, a la seva disposició. Sí, però... M'alegre molt, perquè això que diuen que rectificar és de savis, doncs m'alegre molt que un error que se va cometre al principi de legislatura s'ha sabut rectificar-lo i canviar-lo, perquè veritablement no tenia sentit. En segon cas, pot ser un error o no, però el qual sempre tenen un perquè. I sí que és de veres que hi ha moltíssima gent major, que és molt fàcil que se desoriente, hi ha moltíssima gent major que per accedir als cursos de les ofertes que proposa l'Ajuntament anaven al despatx d'esta gent i pensaven que devien d'estar en aquesta associació per a poder rebre serveis municipals. Doncs una manera d'aquesta confusió era directament una associació més del poble que tinguera el despatx si el tenien disponible, però per intentar d'alguna manera evitar aquestes confusions en la gent major que no tenen per què estar inscrites en cap associació per a disfrutar dels seus tallers i de les seves excursions. Però bé, no hi ha cap problema en tornar-los als centres municipals. Si no hi ha més preguntes per banda de regidors, donem per concluït el ple i passem a... Perdó. Yo simplemente, pues, a ver, lo mismo que ha dicho Manolo, que súper contenta de que haya vuelto la asociación de jubilados donde pensamos que nunca debió salir y que además es una reclamación que hemos hecho de distintas personas. Entonces, con esas noticias que se podían dar también en las comisiones de vez en cuando, porque yo me he entrado hoy aquí, el funcionamiento de la piscina, de que si pedían 1,5 millones, si pedían 2, se preguntó en comisión informativa de empresaria, ya no sé, y le dijimos, bueno, monta una comisión informativa, no la montas. Hoy preguntamos en el pleno y he cogido más datos en un momento que la semana pasada. Entonces yo agradecería de verdad al equipo de gobierno que la misma cordialidad, que estamos aquí todos juntos y que estamos preguntándonos y contestamos y tal, y nos enteramos de tantas cosas, pues se hiciéramos a menudo, porque es que, de verdad, aprendemos mucho. Gracias. Cuando me preguntaba la comisión, no contesté. Y estas noticias no son de ahora, son los matizos datos que hemos dicho en ese momento. Y el tema de la UDP, pero no has contestado lo mismo. ¿Por qué no? A ver, pregunta. Laura, por favor, ¿nos puedes informar algún movimiento? Contestación tuya. Ahora no me parece. Pero bueno, es que quieren 6 millones, es que quieren dar, ya sí, haremos una comisión informativa. Hasta hoy